Respecte a la llei de funció pública. La llei de la funció pública és una llei molt important per a la comunitat valenciana, és una llei que vol adequar la funció pública valenciana al segle XXI, modernitzar l'administració, renovar el capital humà, protegir la societat sobre possibles casos de corrupció i sí, efectivament, equiparar el dret dels valencians i les valencianes a poder-se expressar en els ciutadans en la llengua que ells lliurement vulguin, perquè aquesta és la qüestió fonamental. El problema, el subjecte, són els ciutadans i les ciutadanes, no els funcionaris de l'administració pública. I per això nosaltres hem fet, sap el que hem fet? Hem fet exactament el mateix que tenen totes les comunitats autònomes espanyoles que tenen dues llengües. Hem estat els últims, perquè durant 20 anys vostès han estat incapaços de garantir els drets dels valencianoparlants. Però, clar, vostè fa referència als pressupostos i a què fem respecte a les qüestions, però, clar, es que no hi ha prova més clara que el fet, efectivament. No se trata de reivindicaciones, se trata de hechos. Sí, los presupuestos de 19 eran un hecho tangible, hecho que estaba, que entró en el Congreso de los Diputados, que se discutió en el Congreso de los Diputados. Eso es la realidad de los hechos. Y ante la realidad de los hechos, usted eligió y votó en contra. En contra. Usted votó en contra del presupuesto mejor para la historia de la Comunidad Valenciana en los últimos decenios. Usted votó en contra y votó en contra de un aumento del 61%. I una vegada alçat ja el secret de sumari del caserial, anem a sol·licitar de nou la personació en el procediment perquè considerem evident el greuge ocasionat a les arques públiques. Els valencians i les valencianes, senyor Ferri, agotarem tots els recursos per tal d'arribar al final a la recuperació màxima dels diners. Aquesta és la nostra responsabilitat.